quan arriba la nit de Halloween, els monstris es disfressen dels personatges més terribles dels contes i les llegendes i van per tot el barri espantant a tothom. Això és Monstris Halloween. I ara us explicarem com s'hi juga. Amics i amigues, tornem a estar aquí. Soc en Víctor Arenas, editor i educador d'En Peu de Joc Edicions, i avui us vinc a presentar un dels nostres jocs més representatius, en aquest cas amb la seva versió Halloween. Perquè avui us presentaré Monstris Halloween. Ja sabeu, els Monstris és el nostre joc més conegut, anem per la 8ª edició, i fa uns anys vam decidir treure aquesta versió Halloween, conservant la mateixa il·lustració de l'il·lustrador David Forés, i és un joc de l'autor Ignasi Ferrer. I avui us vinc a explicar com s'hi juga. És un joc infantil i familiar, sobretot molt infantil, adreçat als nens i nenes que comencen a jugar jocs de taula, i amb aquesta versió Halloween, a més, té una part especial, i és que s'inclou una mecànica nova, els daus, i també s'inclouen les disfresses dels monstris, que com veieu en aquest cas van disfressats de diferents personatges. Us en recordeu de Popet? Doncs aquí el tenim de Bruixa Popet. També tenim el Quernis, el Banyes, que en aquest cas va de vampir. Sembla una mena de vampir, de Dràcula o d'algú així. I en Peloso, que és més propi de Frankenstein. Qui més tenim per aquí? El Milpestes, o el Pudent, que en aquest cas surt d'una tomba perquè s'ha convertit, va disfressat de zombi. L'Unimordi, que ha deixat d'espantar els animalons una estona, s'ha posat unes quantes venes i sembla la mòmia. I per acabar, tenim el nostre estimat Antenis, que en aquest cas va d'una nina típica del Mèxic, no sé com, ara no me'n recordo exactament com li deia el nom, ja ho ficarà l'editor a baix, però va d'un esperit mexicà o de per allà. I aquestes seran les cartes dels monstris, que són els personatges de sempre. I ara, doncs, us explicaré com s'hi juga i el setup del joc. Doncs, abans de començar a explicar-vos com s'hi juga, farem l'unboxing, o en català correcte, desencapsat. I el que farem serà ensenyar-vos què és el que porta. Doncs mireu, té un manual de joc, en aquest cas multilingüe, català, castellà i anglès. Podeu trobar en un mateix llibret les 3 llengües, d'acord? I trobem un mazo de 56 cartes i un dau que veurem després, que és per fer la mecànica especial d'aquest joc dels monstris. I també trobem una cuna il·lustrada. I ara ja sí, com s'hi juga a Monstris Halloween? Els que coneixeu el joc Monstris en la seva primera versió, doncs dir-vos que es juga bàsicament igual, però hi ha algunes excepcions. Però igualment ho explicaré per tothom, per les persones que no hagin jugat mai a Monstris. Doncs en aquest cas, a Monstris Halloween, el primer que trobarem seran 2 tipus de cartes. Trobarem les cartes de missió, on trobarem 4 monstres a cadascuna de les cartes, i per una altra banda trobarem el mazo de cartes de monstris, en aquest cas de Monstris Halloween, que van disfressats, com us he ensenyat abans. Llavors, quin serà l'objectiu del joc? L'objectiu del joc serà que un jugador aconsegueixi ser el primer a aconseguir els 4 monstres de la carta de missió. I com s'hi juga? Doncs és ben fàcil. Primer de tot ficarem una carta de missió al mig de la taula. I els jugadors ficarem aquest mazo de monstris, el barrejarem bé, perquè els monstris no estiguin junts. És molt important que els monstris no estiguin junts. Ficarem aquí el dau també, que us explicaré després per què serveix, i barrejarem bé els monstris. Un cop fet això, deixarem el mazo de cartes de monstris enmig de la taula, i tots els jugadors tindrem de referència la carta de missió. I us recordo, hem de ser el primer jugador en aconseguir aquests 4 monstris. Com ho farem? Ben fàcil. El jugador inicial traurà una carta de monstris i anirem traient. És un dels monstres que està a la carta de missió? En aquest cas sí. Com és un d'aquests, podré continuar robant. O bé, parar i quedar-me'l. Si me'l quedés, aquest monstre ja seria meu i passaria el torn al següent jugador. Però a mi m'agrada molt el risc, i el que farem serà arriscar-nos i intentar aconseguir
més monstris. Com he aconseguit un monstre dels que està a la carta de missió, puc continuar robant. Robaré. Oh, quina bona sort que m'ha sortit Empudent. Ara podria optar per continuar robant o plantar-me. Si m'hi planto, aquests monstris ja seran meus. Si continuo robant, tinc la possibilitat de que em surti un monstri que no sigui un d'aquests 4. Per tant, si passés això, perdria els 2 monstris que hauria tret fins ara. M'arriscaré a veure què passa. Uau, quina bona sort! He aconseguit 3 dels 4 monstris que em demanen. Jo en aquest cas seré prudent i me'ls quedaré. Quan et plantes, te'ls poses a la teva zona de joc visibles per tothom. I continuaria el següent jugador. El següent jugador robaria. Què ha passat? Ens ha sortit en Frankenpeloso, que no és un dels monstris que està a la carta de missió, per tant, va directament al descarte. El següent jugador robaria. Mira, ens ha sortit l'Antenis, per tant, s'arrisca el jugador i continua robant. Oh, li ha sortit en Peloso, en Pelut, i passa al descarte. Us recordo, les cartes que decidim plantar-nos es queden a la nostra zona de joc i ja seran nostres, ja no les perdrem amb el següent torn. El primer jugador que aconsegueixi tenir els 4 monstris serà el guanyador de la partida, i aquest jugador agafarà la carta de monstri i la conservarà a la seva zona de joc cap per avall, per demostrar que ha guanyat la primera ronda. Això no vol dir que sigui el guanyador. El guanyador de la partida serà qui aconsegueixi 3 cartes de missió. Dit això, hi ha algunes normes a monstris molt senzilles, que ara us explicaré. La primera norma, i la bàsica que ja està al joc anterior de monstris, seria la norma de canviar monstris per monstris. Ara veureu. Imaginem que un jugador o una jugadora té monstris repetits. Jo en aquest cas tinc aquests 2 monstris repetits. Imaginem que hi ha una jugadora, que li direm de nom, per exemple, la Maria, que també té 2 monstris repetits. Com veieu, a la meva ronda, quan em toqui a mi jugar, a mi m'interessaria molt tenir el monstri de la Maria perquè jo guanyaria el joc, completaria la ronda perquè seria un dels monstris que em falta. El que puc fer amb el meu torn és no robar i canviar un monstre repetit meu, en aquest cas tinc 2 vermells, per un monstre repetit de la Maria. Canviaria un repetit per un repetit. D'aquesta manera, jo completaria i ja seria el guanyador d'aquesta ronda. Ja podria agafar la carta de missió i quedar-me-la demostrant que he estat jo el guanyador. Això seria la norma número 1. Us recordo, podem canviar un monstre repetit nostre per un monstre repetit d'un altre jugador o jugadora. Això seria la primera norma. Però ara imaginem que nosaltres anem robant monstris i mentre siguin els monstris que estan a la carta de missió podem acumular tants monstris com vulguem del mateix tipus. És a dir, per exemple, podríem tenir, en comptes jo de tenir 2 banyes, podria tenir 3 o podria tenir més. Per què servirà que tingui tants banyes? Doncs amb el meu torn podria declinar, podria no robar carta i canviar 2 monstres repetits meus per un monstre qualsevol del descarte. D'aquesta manera completaria també la carta de missió. Per què és important fer-ho? Doncs és important ser conscient que tenim de més i saber què és el que hi ha al descarte per en qualsevol moment del nostre torn, a canvi de no robar, podem canviar, quan tenim 3 mínim, 2 monstris repetits per un monstri del descarte. I em posaria aquest. D'aquesta manera completaria també i finalitzaria la missió de la carta de missió. I ara us explicaré la norma especial de Halloween, que és aquesta norma afegida amb el monstris Halloween. Tenim el dau de truc o tracte. Per què serveix aquest dau? Si us hi fixeu, alguns dels monstris que hem robat tenen aquest símbol de la carbassa a la part inferior i a la part superior. Això vol dir que imaginem que jo amb el meu torn m'hi planto, robo aquest monstris, m'hi planto i puc escollir, un cop m'he plantat, si algun dels meus monstris té la carbassa, puc escollir fer truc o tracte. Com es fa el truc o tracte? Doncs llençaré el dau. Llençaré el dau. Que em surt la carbassa? En sortir-me la carbassa, un dels meus monstris l'hauré de descartar. Si surt el Carmel, podré agafar el monstri guardat de qualsevol altre jugador i fer-li descartar. Com veieu, la probabilitat és del 50%.
I hem de mirar molt bé quan ens interessarà gastar l'habilitat de truc o tracte. I afegim una petita estratègia a aquest joc dels monstris que continua sent un joc infantil, familiar i accessible. I dit això, res més, donar-vos les gràcies per veure aquest videotutorial i us recomanem que jugueu amb monstris Halloween, sobretot que us ho prepareu per les dates de Halloween, perquè si munteu una festa amb la vostra canalla, doncs el joc Monstris Halloween és ideal per ambientar encara més a aquestes celebracions. Moltes gràcies i ens veiem al següent videotutorial d'En Peu de Joc Edicions, on continuarem explicant el nostre catàleg. Ens veiem, fins aviat!